néixer la democràcia inclusiva de Catalunya, hem decidit fer servir la música com a mitjà per expressar les nostres ànsies de canvi. I per això hem creat aquest cançoner que teniu entre mans. Volem expressar d'una manera creativa la voluntat de portar a terme un canvi alliberador en aquesta vida i en aquesta societat que ens trobem. I és per això que a les lletres hem intentat evocar l'esperit del projecte de democràcia inclusiva. És un projecte de transformació social basat en l'autonomia de la comunitat i la reintegració amb la natura. Perquè la imaginació i la creativitat són armes que el sistema establert tem en gran manera i que ha intentat encadenar ben al fons de nosaltres per tal que oblidéssim que les teníem. I és per aquesta raó que cada dia i cada instant cal que anem arrencant les cadenes del nostre pensament i la nostra imaginació. Aquesta cançó es diu Em diuen democràcia.
Moltes gràcies. Hi ha terres d'algú, recuperem i tant la terra comunal. Aquesta terra és feta per tu i per mi.